Bon dia, calor. Aquesta seria la paraula avui perquè la pujada del termòmetre és ben evident arreu de les illes, sobretot com passava ahir, se nota més cap al nord de Mallorca. De fet, en aquest moment fregam els 30 graus, per exemple, en el cas de Sa Pobla, ho comentàvem fa uns momentets. A Sa Pobla en aquest moment tenen 29 graus i mig, per tant, pareix ser que tenim el primer tast de l'estiu. Ara bé, el temps canviarà aquestes properes hores com a mínim de manera momentània. Ara vos contam, vegem, com sempre, fotografies. I començam amb aquesta d'Andratx, de la costa d'Andratx, mirant cap al cap de tramuntana de la Dragonera. I la lluna, que ahir era el pla, encara avui de matí molt il·luminada, el sol que surt entre la penya Roja i el cap Pinant, aquesta altra fotografia també surt darrere el morro de Boca, vist des de Cala Sant Vicenç. Més fotografies, en aquest cas també en Roselles, des de Manacor. Veiem una altra imatge, en aquest cas també des d'Inca, amb aquestes ennigulades altes que arribaven i que encara són ben evidents. A Menorca, ahir li va costar encalentir-se bastant, avui és més evident aquesta pujada de la temperatura. Fotografies en aquest cas des del port de Solla, també des de Sa Calabra, pinzellades d'ennigulades altes, també ben visibles des de la Badia de Palma, que avui enregistrava una temperatura mínima de 15 graus, en aquest moment tenen 23 graus. Bé, repassem més coses, perquè de fet en aquests moments tornen a arribar algunes bandes d'ennigulades altes, però vegem aquestes càmeres situades primer de tot cap a Menorca, anem fins a Mol, entre 22 i 23 graus tenen en aquest cas punts del litoral de Menorca, el vent és de mitjorn. Anem a una altra banda, en aquest cas anem fins a veure la càmera situada des de Calvià, damunt dels estudis d'IB3, mirant cap a Ponent. Aquí són ben evident aquesta arribada d'ennigulades altes, i és que van passant bandes que deixen el cel més ennigulat, estones més assolellat. 23 graus en aquest moment, havia arribat als 25, ara ha baixat lleugerament. I anirem cap a les Pitiuses, cap a Sant Llorenç de Balàfia, aquí 25 graus, el vent és de llebeig, com comentàvem, a punts de les Pitiuses. Se nota molt també aquesta pujada, ahir 22, 23 graus, avui, per exemple, ja hi ha bandes que arriben als 27. I les temperatures mínimes, que avui també han tingut un poquet de tot, perquè, per exemple, no baixaven d'aquests 14, 15 graus, per exemple, Llucmajor, es Mercadal, també a Sant Lluís, 10, en el cas de Sant Carrió també 10, era la mínima, en el cas 11, era la mínima a Esporles. Vegem més qüestions, perquè les imatges de les pròximes hores, aquesta temperatura que demà baixarà de manera dràstica, aquí tenim l'anomalia de temperatura, sobretot serà ben evident en el cas del nord de l'arxipèlag, Mallorca i Menorca, però a partir de dimarts torna a remuntar la temperatura, tindrem una setmana càlida, tot i que demà no per esquí, perquè fins divendres tindrem tota aquesta bombolla d'aire ben calent a damunt de la Mediterrània, i de fet, si avui ens acostem als 30 graus, pensant que sobretot a partir de dimecres, dijous, ja ens enfilaríem per damunt d'aquests 30 graus de temperatura. Vegem ja les imatges del satèl·lit Meteosat amb aquest front que deixava algunes precipitacions al nord de la península. Aquí només van arribant aquestes bandes d'ennigulades altes i també mitjanes. Quin temps tindrem avui a cap vespre? Marcat, sobretot, pel pas amb aquestes ennigulades. Encara avui a hora baixa tindrem el vent de component sud, serà de llebeig i vista Formentera, en qualque cop moderat a les Pitiuses i també al sud de Mallorca. Ara bé, a darrera hora del cap vespre ja aquest vent començarà a girar a Ponent i més tard ja a Mestral, i farà que canviï tot per complet, perquè anirà baixant la temperatura, però sobretot s'alterarà la situació marítima. A partir d'avui vespre nit, ja aquest vent de component nord seria entre moderat i fort. Per tant, canviarem de massa d'aire i aquesta nit estarà marcada sobretot pel vent, preferentment a Menorca. Una nit ventosa, cops moderats, qualcun de fort. Demà de matí, pensant que ja serà història, el dematí de presta encara serà de tramuntana. A partir del migdia anirà girant i s'imposarà aquest vent de component sud. Novament s'hi tornarà a imposar el llebeig en qualque cop moderat. La temperatura demà tornarà a baixar a Menorca, màximes que estarien en torn dels 20 graus. Sempre amb aquest cel que, com passa avui, tindrem aquestes bandes d'ennigulades altes.
Cap a Mallorca, el temps que tindrem serà també marcat, sobretot per la refrescada, preferentment cap a la meitat nord de l'illa. Hem de pensar el que comentàvem. En aquest moment tenim entre 27 i 30 graus i bé, demà pensam que amb prou feines passaran dels 22 a 23 a tot aquest sector. Per tant, sobretot marcar aquesta davallada de la temperatura al nord de Mallorca. Després parlaríem d'aquestes bandes de Nigolades Altes que anirien passant allà on faci més calor. Ens podríem enfilar en torn dels 23-24 graus puntual. Actualment, de manera puntual, sobretot al sud de Mallorca, arribaríem als 25. Hem de parlar que les mínimes serien més altes que en aquesta darrera matinada. A Eivissa i Formentera, temps marcat sobretot per la tramuntana, que fins a migdia bufaran cops moderats. Tant avui vespre com també demà de matí aquest vent de tramuntana serà moderat. Per tant, precaució perquè tindrem moltes àrees de forta maror també al nord d'Eivissa. També refrescada ben evident demà amb màximes de 22 a 24 graus. Situació marítima que canvia per complet, perquè aquest dia està més o manco tranquil·la, però a partir d'aquesta matinada i demà ja tindrem moltes àrees de forta maror, ones en torn dels 2 metres, fins i tot un poc més al nord de Menorca, també Serra de Tramuntana, costa nord d'Eivissa, estarà bastant moguda aquesta situació marítima, tot i que demà el vent ja en conjunt serà fluix només en cop moderats cap a les Pitiuses i a Menorca a primeres hores del dematí. Si demà en refresca, a partir de dimarts tornarà a remuntar la temperatura. Entre dimarts i dimecres tornarem a recuperar els valors que tenim avui i, de fet, tant dijous com divendres encara podríem pujar més. Per tant, seria a partir de divendres que començaríem a pujar ja d'aquests 30 graus de temperatura. Com que la mà encara està bastant fresca, és possible que a partir de dimecres i dijous tinguem boires dins la mà i sempre parlaríem d'aquestes bandes de Nigolades Altes ben presents durant tota la setmana, però el temps es presenta bastant tranquil i també anticiclònic. Que vagi bé. Adéu.